El fotògraf i escriptor naturalista veí de Fontcoberta, Ernest Costa i Savoia, és una de les 20 persones que la Generalitat de Catalunya ha reconegut aquest any amb la Creu de Sant Jordi. La Generalitat ha volgut distingir Ernest Costa amb aquest guardó en reconeixement dels seus treballs com a divulgador del patrimoni natural dels Països Catalans a través de les seves fotografies i dels nombrosos llibres, guies i estudis que ha publicat. Entre el 1967 i el 2009 va fer i va ser coautor de més d'una vintena de treballs audiovisuals, molts d'ells adreçats a escolars o mestres. També és el responsable de continguts de diverses sèries televisives i programes de ràdio sobre el territori. Ha escrit més d'una desena de llibres i centenars de reportatges sobre Catalunya. El govern de la Generalitat ha acordat concedir la Creu de Sant Jordi a 20 personalitats i 10 entitats que pels seus mèrits han presentat serveis destacats a Catalunya en la defensa de la seva identitat o en el pla cívic i cultural. Entre la llista de persones reconegudes hi ha també el jugador de bàsquet Pau Gasol, el dibuixant Francisco Ibáñez, la guanyadora de la pilota d'or Alexia Putellas, la pedagoga Isabel Echevarría, l'actriu i productora teatral Anna Rosa Sisquella i el comunicador Justo Molinero, entre d'altres. Recordem que l'any passat el Museu d'Ardé va dedicar una exposició a Ernest Costa titulada Ernest Costa, notari del territori. En la mostra es podien veure els diversos conceptes que l'identifiquen i la seva trajectòria professional, així com les fotografies que ell mateix va escollir per il·lustrar-los. També s'hi podien veure alguns dels escrits professionals que l'han acompanyat, posant de manifest les dificultats que la tècnica, els factors climàtics i els esdeveniments menys esperats l'han forjat en el seu periple constant.